I comencem amb Joan Maria parlant de... De Mascherano. Mascherano. De Mascherano perquè, bueno, ja s'ha dit que té ofertes de Xina, també una de la Juventus, a la de Xina ja ha dit que no, la de la Juve pues ja li fa una mica més de patxoca, perquè, home, significaria mantindre's en l'elit europea encara un parell d'anys més, i això, doncs, ell encara no descarta doncs, seguir en primeríssima línia, no? Però la qüestió és que Luis Enrique no vol de cap de les maneres que se'n vagi del Barça, ja li ha demanat, han parlat, l'altre dia va parlar amb Mascherano, li va demanar que, sisplau, que segueixi almenys un any més dels dos anys de contracte que li queden, i és que realment Mascherano s'ha convertit en l'extensió de l'entrenador en el terreny de joc. Si us hi fixeu, és amb el jugador que més parla, quan ha d'ordenar tàcticament a l'equip, doncs parla Mascherano, i inclús hi ha jugadors que els hi sorprèn, no? Que Mascherano tingui tanta ascendència, no? Creu Luis Enrique que hi ha un futur entrenador. Estic al Mascherano, però és el que anava a dir. Veig un futur entrenador. Sobretot és d'aquells jugadors que és líder en el vestidor, no? Que I en el túnel de vestidors, també. Bueno, sí. No va ser Mascherano, eh? Ja saps que no va ser Mascherano. Però el que ha fet no ha tret la mà, En aquest cas no va ser Mascherano. Per tant, el titular és Mascherano... Mascherano segui... No, el titular és Luis Enrique, demana a Mascherano que segueixi. Jo crec que Mascherano seguirà almenys un any dels dos que té de contracte, tot i que hi ha molts directius que estarien per la venda, perquè és un jugador que encara té mercat, que és un jugador amortitzat, tots els calés anirien a guanyances, i d'alguna forma l'any que ve, si el Barça fitxa un central top, Mascherano potser ja no tindrà el protagonisme que té. Doncs aquest és el confidencial amb Joan Maria Valle, que ens confirma la continuïtat d'un jugador del Barça, i amb l'Alfredo Martínez parlem d'un jugador que no continuarà. Y es que viene un poco en relación a lo que dice Mascherano y es a lo que dice Valle de Mascherano. Ojalá fuera Mascherano. Mar Bartra. Tendría 30 años menos. Atención. Y mucho dinero más. Mar Bartra. Mar Bartra. El club tiene la sensación de que el jugador va a traer una oferta y que se va a marchar. Ellos quieren que se quede, efectivamente, como dice Valle, porque hay varios jugadores que están ahí en el alero, pero tienen la certeza absoluta de que Mar Bartra ha tomado ya la decisión de irse y de que va a presentar una oferta para pagar la cláusula de rescisión, los 25 millones de euros, y marcharse este año posiblemente a la Premier, y si no, incluso también tiene ofertas de la Fiorentina, pero que el jugador ya habría tomado la decisión y el club es consciente de que se va a marchar al finalizar. Pues entonces faltan dos centrales. Dos, porque también serán Vermaelen. No, si se va Bartra, a lo mejor alguno se queda. Vermaelen también se va seguro. Doncs aquesta és la notícia. Mar Bartra marxa del Barça.